Honorable conseller Raül Romeva, subdirectors generals, directors generals, amics, autoritats, som aquí al Saló d'Actes de l'Escola d'Administració Pública de Catalunya, que compartim amb l'Institut Europeu de la Mediterrània, per fer una de les sessions de les que en diem de les tardes directives, que és una més, no la conferència, que sembla que ara hagin descobert que fèiem aquestes conferències, no? És les tardes directives que fa 3 anys que 3 o 4 cops tardes, vaja, a l'any es fan amb motiu, doncs, de singularitzar a través d'una conferència, una xerrada, doncs, aquells aspectes que estan referits al servei públic, no? Que puguin resultar interessants al conjunt de la comunitat, no? Els treballadors de l'administració pública, no? A banda del públic en general, no? I que, a més, ho fem a una horària tarda, precisament, doncs, justament, doncs, per compatibilitzar, doncs, els horaris de les agendes de tothom, no? Jo aquest és el segon acte que faig com a director de l'escola, perquè aquest matí n'he fet un, i aquesta tarda faig el segon, no? Només fa 5 dies que som aquí, i per tant, però en de les missions que ens hem marcat com a escola, una de les missions, a banda de la reorganització de l'escola des del punt de vista intern, és sobretot la seva projecció internacional, no? Perquè un país també es projecta internacionalment a través de la seva gestió pública i de com i la qualitat d'aquesta gestió pública, no? I per tant, per nosaltres és molt important el lligar aquesta escola amb el conjunt d'escoles que hi ha en el món, però no només el conjunt d'escoles que hi ha en el món, sinó exportar molta de l'expertesa que en aquest país té i ha tingut al llarg del temps, no? En el fons, aquesta escola va ser creada fa més de 100 anys, després va quedar tallada pel franquisme, evidentment, però i el 87 es va reprendre, no? Però som un país de frontera, i som un país, a més, multilingüe, som un país d'acollida de moltíssima gent i de trànsit, no? I per tant, és molt important entendre què és el que, diguem-ne, què és Catalunya, no explicant-la des de la perspectiva merament històrica, per dir-ho així, això que els diu un historiador, i per tant podria fer aquí una gran reivindicació d'explicar el que és Catalunya, sinó d'explicar Catalunya com a projecte, que és amb el que en aquest moment estem immersos, no? Estem construint un projecte que és el que jo detecto i és el que he detectat quan he entrat en aquesta escola, no? Que la gent vol aprofitar aquesta oportunitat que tenim davant per esmenar allò que no hem fet bé fins al dia d'avui, construir una cosa nova. I per tant, ens semblava molt adequat portar aquí un conferenciant com el senyor Miquel Calzada, que jo crec que seria gairebé ofensiu que ara intentés descriure el seu currículum, no? Per intentar justificar la seva presència aquesta tarda aquí, no? Perquè em sembla sobrer, innecessari i, com els acabo de dir, insultant. Per tant, no... aquí el senyor... Moltes gràcies. Bona tarda a tothom. Bé, d'entrada, senyor Agustí Colomines, la meva enhorabona. És evident que estem d'estrena. Jo no és el segon acte que faig, però sí que és el primer que faig a l'escola i, en tot cas, en aquestes condicions. I, per tant, també, en fi, moltes felicitats i els meus millors auguris i desitjos per la feina que ens toca fer i que et toca fer en particular. Senyor Miquel Calzada,
jo crec que és especialment important no només posar en valor l'oportunitat que em doneu de presentar aquest acte també al costat de Miquel Calçada, per molts motius que explicaré, però especialment també perquè entenc que estem vivint efectivament un moment històric del qual en som col·lectivament d'autors de moltes petites iniciatives i de moltes persones que a diferents nivells han estat contribuint a que avui haguem arribat a la situació en la que estem. I per tant, permeteu-me que comenci per aquí, per saludar sincerament la celebració, òbviament, d'aquesta trobada, precisament al marc de l'escola, en el marc de les propostes formatives per a directius i directives públiques de la Generalitat i de l'administració local, i permeteu-me que saludi també, senyors i senyors, a moltes cares conegudes, els quals hem compartit, en alguns casos feien, altres classes, i per tant, en fi, també és sempre un plaer i un honor trobar-te amb cares amigues. Permeteu-me que comenci amb una cita, que és interessant i a més és una autora que segurament compartim moltes i molts de referència, que és Margaret Mead. I en el marc d'avui m'interessava recordar aquelles paraules que a mi em van ser molt útils en el seu moment i que segueixen sent-ho. No dubteu mai que un petit grup de ciutadans reflexius i compromesos pot canviar el món. De fet, és l'única manera de canviar-lo. I aquest és precisament, crec, el sentit bàsic i principal d'una escola com aquesta en la qual ens trobem. És un espai de debat com aquest, i jo crec que en aquest sentit tampoc no descobreixo res nou, on se'ns aboca i se'ns convoca a compartir reflexions. Podem anar configurant el gran canvi que hem d'entendre des de Catalunya, però sobretot perquè volem fer bandera del que significa el debat, del que significa la reflexió, del que significa l'intercanvi d'idees. I aquí, permeteu-m'ho dir amb tota franquesa, no ens guanyarà ningú. No ens guanyarà absolutament ningú. Avui tenim el món com un escenari absolutament present, el món sencer present a les nostres vides quotidianes, en el dia a dia. No ens n'escapem en cap circumstància. Estem en contacte permanent amb realitats d'arreu. I això vol dir, efectivament, fluxos de persones, fluxos de cultures, llengües, dimensió climàtica, dimensió econòmica, a tots els nivells. I aquest, a mi em sembla que és un aspecte que en la globalitat del món en el que ens movem és fonamental. I és, per tant, necessari que eixamplem la nostra mirada i que situem aquest projecte col·lectiu que tenim en aquest marc global en el qual ens trobem. I és aquesta interrelació la que ens permet, precisament, afavorir, sobretot, en tant que servidors públics, que de fet d'una manera o d'una altra tots som en el nostre àmbit, els interessos dels ciutadans i ciutadanes catalanes que viuen aquí o que viuen a fora, però també, i aquest és un aspecte molt important, aprendre de les aportacions que ens fan altres països, altres cultures, altres llengües, altres pobles. Per tant, es tracta de fomentar els intercanvis com un valor en si mateix, i en cap cas com un problema, sinó sempre com una oportunitat. I aquesta és l'essència mateixa de la lògica dels afers exteriors. És a dir, és l'intercanvi, el flux de coneixement, i demostren com són una peça clau d'aquesta intel·ligència estratègica, o al revés, d'aquesta estratègia intel·ligent. Permeti'm que faci, en aquest sentit, un petit joc de paraules, però que en qualsevol cas coincideixen en un objectiu compartit, que és el benestar. El benestar. El benestar de les persones, el benestar dels pobles, el benestar en general col·lectiu i, òbviament, també la prosperitat. Aquesta nova manera d'entendre les relacions exteriors, els afers exteriors, implica que hem d'entendre també la dimensió que va més enllà del que són els nostres àmbits administratius, és a dir, la nostra gestió quotidiana dels afers diaris i quotidians, hi ha sempre necessàriament, o hi ha d'haver necessàriament, una dimensió, una visió exterior, una visió global. I és, per tant, per assolir aquest objectiu que ens cal millorar no només la formació i les capacitats de les institucions i, per tant, també de les persones que hi treballem, repeteixo d'una manera o d'una altra, sinó també afavorir aquests espais de trobada que les mateixes institucions en aquests moments representen. De fet, avui, casualment, arrenca una altra edició, la quarta ja, del màster executiu de diplomàcia i acció exterior. Amb alguns hem compartit experiència
aquests anys, i de fet aquesta tarda haurem també d'inaugurar-lo formalment. No vam coincidir, no. Miquel Calçada forma part de la segona promoció, jo veig una classe a la tercera promoció, tinc alguns alumnes amb qui vaig poder compartir aquesta promoció entre nosaltres, però en qualsevol cas compartim la importància d'iniciatives com aquesta. És un màster que efectivament algú com Miquel Calçada va utilitzar molt oportunament per posar en valor el que significa la formació d'aquesta, permeti-m'ho dir així, nova diplomàcia, una diplomàcia moderna, una diplomàcia del segle XXI, una diplomàcia que més enllà de la representació estètica el que vol és fonamentalment ser útil. Ser útil. Sí, una diplomàcia que pretén ser útil al món, no només als interessos de, en aquest cas, d'un país com Catalunya, sinó ser útil al món i, per tant, tenir aquesta visió global, tenir aquesta dimensió global. I, per tant, senyor Miquel Calçada, no només formant part d'aquest màster, sinó també especialment amb la seva experiència en un altre àmbit, a uns quants quilòmetres de distància, però també amb uns importants lligams, a Siracusa, va poder compartir i contrastar aquestes dues maneres de veure els afers exteriors en pròpia pell. Permeti'm una reflexió personal sobre en Miquel Calçada, que a més és també la persona que avui farà la conferència introductòria. Jo crec que ha tingut, entre d'altres, una gran virtut, que és aproximar els afers exteriors a la gent. Hi ha hagut històricament una percepció de que això de les relacions internacionals, dels afers exteriors, eren àmbits allò molt tancats, molt reduïts, fins i tot elitistes en alguns aspectes. I jo crec que un dels valors que cal agrair, que cal reconèixer i que a més n'hem de fer bandera, repeteixo, en el món que volem conjuntament construir, és entendre que avui, més que mai, la diplomàcia ha transcendit aquesta, per dir-ho així, dimensió elitista i s'ha convertit en una activitat, en una acció que d'una manera o d'una altra ens pot implicar totes i a tots nosaltres. És a dir, qualsevol persona, en la mesura en què es mou pel món, no deixa de ser altra cosa que un diplomàtic, amb diferents graus o d'una manera, per dir-ho així, molt diferent en funció dels àmbits en què estigui. Però no deixa de ser algú que representa el seu poble, la seva llengua, el seu país, la seva cultura fora, i que, per aquesta connexió que té amb el món exterior, també repercuteix cap al seu país el coneixement que pugui adquirir fora. Per tant, jo crec que un dels valors que, des del punt de vista d'aquesta diplomàcia ciutadana, pública, d'aquesta diplomàcia que anomenem, o que jo considero que és la diplomàcia del segle XXI, en la qual hem d'anar treballant, la feina que ha fet en Miquel Calçada, no només a nivell, per dir-ho així, privat o professional, sinó també la que hem pogut conèixer a nivell públic, és absolutament extraordinari. I permeteu-me que faci una petita referència personal. Li he demanat permís, però tenia ganes de fer-ho, ja que avui coincidíem en aquesta taula. Jo vaig tenir la sort i, de fet, el privilegi de poder compartir amb ell un afers exteriors. De fet, vaig tenir la sort de que m'incorporés en un dels seus programes d'afers exteriors, en aquell cas dedicat a Brussel·les. Òbviament, durant uns quants anys he tingut algunes coses a fer-hi, i repeteixo, vaig tenir l'honor de que poguéssim compartir unes estones. Jo crec que absolutament gratificants totes elles en diferents espais. Però hi ha una anècdota en particular que va generar, com a mínim, una certa gràcia, que a més ho comparteixo amb tota cordialitat. Em va citar Miquel Calçada a una hora determinada, sessió de ple d'Estrasburg, sessió plenària. Sabeu que les sessions del Parlament Europeu tenen les sessions ordinàries de comissions i de grups a Brussel·les, però els plens es celebren a Estrasburg, i la setmana que tocava a Estrasburg vam quedar per poder gravar allà algunes escenes, amb la, entre cometes, mala sort de que aquell dia plovia a bots i barrals. Però com que havíem quedat a una hora, a un lloc determinat, i ni ell ni jo podíem modificar la nostra agenda, escolta, la cita s'havia de mantenir. Allò que era el pont que uneix Estrasburg amb Kiel. Un pont absolutament
vinent obert, per dir-ho amb franquesa. I repeteixo, no plovia poc, no, o sigui, plovia molt. I molt és molt. Però ho havíem de fer, escolta, com que els dos som professionals, vam dir, avui, show must go on, som-hi. Vam anar, ens hi vam desplaçar amb cotxe, vam baixar del cotxe, jo anava sense paraigües i molt gentilment el Miquel Casada em va deixar un paraigües, paraigües gran. Molt bé. Vaig obrir el paraigües, vam caminar, vam xerrar, vam explicar la història, la importància que tenia aquell pont per la unificació i l'apropament entre França i Alemanya en moments especialment complicats. Vam acabar les referències, el càmera també poble encara més xop que nosaltres. En qualsevol cas, quan vam acabar de rodar l'escena, vam tornar al cotxe i emplegar el paraigües que m'havia deixat tan gentilment, vaig veure que era un paraigües blau que posava Partit Popular Europeu. Sempre, sempre, ell jura i perjura que no va ser expressament. Jo, escolta, el crec, no passa absolutament res. És veritat que ell també tenia el mateix paraigua. Exactament. Però en qualsevol cas, més enllà de l'anècdota, que òbviament no passa de ser una anècdota absolutament divertida i que va generar, jo crec, moments de gran ironia, tuitaire, quan el programa es va emetre per TV3, més enllà d'això, l'experiència va ser absolutament extraordinària. A més, sempre li agraeixo molt que hagués tingut a bé tenir-vos en compte. Però permeteu-me que acabi, faig aquest parèntesi, que no estava previst, però que en tot cas em feia especial gràcia poder-ho fer avui, permeteu-me que acabi ja centrant-me en el que és el motiu de la nostra sessió en aquests moments a l'escola. Aquest diàleg, en qualsevol cas, que a més tenim, no només com a país, com a poble, aquesta voluntat que ens obliga a repensar-nos i sobretot a fer una cosa que fins fa molt poc era una mena de tabú, que era pensar-nos a nosaltres mateixos com a estat. Feia fins i tot un cert temor i una certa recança fer-ho. Jo crec que ja hem superat aquest estadi i que a més hem de consolidar i normalitzar aquesta manera de pensar tant a l'administració com òbviament també a la societat en general. Per tant, necessitem pensar-nos sense cap mena de temor, de recança ni de por en la nostra pròpia condició com a estat. Normal, ni millor ni pitjor que cap altre, simplement normal com qualsevol altre. I això, de fet, ho faig, a més, basant-me en una persona que en aquesta casa entenc que hi té una especial rellevància, que és Prat de la Riba. Prat de la Riba, que l'any 17 deia, i cito textualment, no hem fet la mancomunitat per tenir una diputació més gran ni per donar a l'ànima catalana un petit cos d'administració subordinada, secundària, és a dir, una província. I continua la cita, tots, volem per a Catalunya un cos d'estat. Tots sentim que la dignitat popular catalana exigeix imperiosament, més o menys accentuades, formes d'estat. I això ho deia Prat de la Riba l'any 1917. I tot seguit demanava autonomia per a Catalunya. Òbviament, era un altre moment. Avui, l'estat, la condició d'estat, ja és una demanda absolutament inajornable. I en això estem treballant. I en això crec que és molt important que hi pensem. Perquè, repeteixo, com deia Enric Prat de la Riba, fundador de l'escola l'any 1912, si la seva generació va ser la generació per assolir l'autonomia i construir la nació, el nostre repte, la nostra obligació com a generació és el de construir l'Estat, amb normalitat, però també amb determinació. I per tant, des d'aquest punt de vista, en aquests moments que estem i que som i que ens situem clarament fundacionals, i permeto-me dir amb aquesta contundència, és hora de profundir en aquesta diversitat intrínseca que ens defineix com a poble, com a país, també com a administració pública i també com a persones que volem ser, que som i que serem servidores a l'interès col·lectiu d'aquesta societat. Per tant, moltes gràcies de nou a l'escola per invitar-me, per convidar-me a fer aquestes paraules a vosaltres i particularment a presentar també l'amic, permetem dir-ho així, Miquel Casada, a inaugurar amb la seva conferència aquesta sessió. Moltes gràcies.
Molt bé. Molt bé, doncs, honorable conseller i director de l'Escola d'Administració Pública, senyores, senyors, amics, primer de tot vull agrair aquestes amables paraules del conseller Raül Romeva i vull expressar que efectivament la qüestió aquesta del paraigua, per descomptat que no va ser buscada ni era cap ironia ni buscava res més, senzillament és el primer paraigua que ens van donar al Parlament Europeu aquell dia que plovia, no? Però bé, voldria, com deia, doncs, agrair aquesta presentació i la confiança que se'm fa de convidar-me a aquesta exposició per als equips directius de la nostra administració. No és cap secret que les relacions internacionals, en efecte, adquireixen per primera vegada, i així ho ha dit el conseller, doncs, una importància cabdal en l'orientació política del govern, una importància que es fa evident, encara que només sigui en el rang, no? Hem passat d'una secretaria a un departament i que també queda ratificada aquesta importància per la reacció exagerada del govern espanyol i, si m'ho deixeu dir, tan exagerada com gran part de tota la seva actuació recent. Aquesta meva exposició tindrà una durada d'uns 50 minuts i m'agradaria, doncs, explicar-vos una mica cap on la faré anar, no? En primer lloc, m'agradaria fer, ni que sigui una pinzellada històrica sobre les relacions internacionals i Catalunya. M'agradaria també posar en valor, subratllar quins són els recursos que actualment molts de vosaltres, evidentment, ja els coneixeu i hi treballeu, però per tenir una visió de conjunt, quins són els recursos que en aquests moments té la Generalitat i quines són les relacions actuals. I una tercera part més àmplia sobre capítols sobre política exterior. M'agradaria parlar d'aquesta explicació del procés i també d'aquesta qüestió que és el reconeixement internacional, que és un punt importantíssim en aquest moment o passat el moment de transició, no? I finalment parlar una mica de quina podria ser la relació que personalment, i em sembla que a parer de moltíssima gent, doncs s'hauria de tenir envers els nostres veïns més propers físicament, no? Bé, com més enllà de la meva formació acadèmica en aquestes qüestions, doncs probablement, i ja s'ha dit també, m'associeu amb un espai de la televisió pública dedicat als nostres expatriats, em permetreu que comenci per aquí i així, per entendre'ns, doncs ja ens haurem esbandit i ens podrem ocupar del que, doncs, he vingut a parlar-vos, que és de la importància extraordinària de les aportacions que el nostre país pot fer i farà en aquest terreny. Bé, durant els viatges i els encontres amb desenes i desenes de compatriotes que viuen a l'estranger i que naturalment conserven la seva catalanitat, cadascú a la seva manera, sempre m'he adonat d'una situació peculiar i que va ser el motiu que triéssim el nom del programa que vam triar. Ara segurament, doncs, en triaríem un altre, no? Tots aquests catalans, catalanes, que se senten, doncs, que formen part d'una comunitat molt característica, es relacionen de manera legal amb el seu país mitjançant l'Estat espanyol. La seva relació sentimental, vital, personal, no té correspondència jurídica, perquè qui defensa els interessos allà on sigui que viuen és una administració que no sempre ha sabut / volgut assumir prou bé aquesta responsabilitat. N'hi ha prou de recordar, doncs, les grans dificultats amb què aquestes persones han topat quan hi havia convocatòries electorals que podien tenir un caràcter molt decisiu. Per tant, mentre fem televisió, també estem recordant tothom que els expatriats tenen dret a confiar que el seu país els recorda, que els dona suport, que els anima a decidir a les urnes i que els fa saber que sempre que ho vulguin podran comptar amb la xarxa que els estats normalment despleguen al món. Ho he enfocat així perquè és una experiència directa que puc compartir i també perquè em serveix per remarcar una afirmació de partida. Tenir un estat no és tant una posició abstracta com l'exercici d'un conjunt de concrecions tangibles.
Podem somiar, i a molts ens pot semblar emocionant, a mi el primer, i ho somio també, que un dia tindrem la nostra bandera a les Nacions Unides o que un dia tindrem la nostra bandera a Estrasburg o a Bèlgica, a Brussel·les, no? a la seu de les organitzacions de la Unió Europea. Però el més important és que tindrem un govern que es podrà ocupar dels nacionals que viuen a l'estranger, en aquest àmbit d'afers exteriors. I és per aquesta mena de concrecions que els estats tenen afers exteriors, i és també per totes les concrecions que els països necessiten un estat, sobretot si l'alternativa és tenir un estat que es dedica tot hora a castigar, a asfixiar o a impugnar. Per tant, ja ho hem vist, d'un programa de televisió doncs, més o menys entretingut, això ja va a parer de cadascú, el que a mi me'n queda és la convicció prèvia que aquest país només podrà acomplir amb totes les concrecions si disposa dels recursos propis d'un estat. I de manera encara més concreta, si disposa dels recursos d'un estat en matèria d'afers exteriors, com a via necessària per ser, doncs això, un actor reconegut en les relacions internacionals. I és d'això que us vinc a parlar avui, del paper de Catalunya en el context d'aquestes relacions internacionals, no? El primer que hem de reconèixer, perdoneu, és que tenim precedents històrics, tot i que ben singulars. La creació del Consolat de Mar, per exemple, al segle XIII, sota els auspicis del dret dels mercaders, aportarà un model propi que serà assumit a la Mediterrània i també més enllà, essent encara avui una de les aportacions significatives d'aquest racó de món vers la comunitat internacional. Si ens recordem d'aquesta contribució, val la pena també comentar la seva evolució històrica. Foren, com amb tantes altres coses, les lleis borbòniques les que van liquidar la majoria de consolats del mar que hi havia arreu dels països catalans i que van fer inoperants els que no es van arribar a suprimir, com ara el de Barcelona. Per citar un altre cas d'interès històric, podem esmentar la negociació diplomàtica que representants de les institucions catalanes van dur a terme en moments molt complicats, que han quedat enregistrats en la història i que, per no estendre'm, podem singularitzar en aquells que es van reunir a Gènova l'any 1704 amb el representant de la reina Anna d'Anglaterra. En aquella ocasió es van establir les bases d'un famós pacte, després abandonat, enmig d'una situació complexa a causa d'una confrontació bèl·lica que, com tots sabeu, doncs vam commemorar ara fa 2 anys exactament. A partir d'aleshores, i a falta d'una capacitat legal per exercir aquestes funcions, Catalunya s'ha representat en un entorn de vegades ambigu per mantenir el respecte al marc legal i també, perquè no ho podia fer de cap més manera, però sense renunciar a la voluntat permanent de participar dels afers mundials amb veu pròpia. Haver estat representats per intermediaris poc satisfactoris durant tant de temps no ens ha afavorit. És veritat que s'hauria pogut construir l'estat espanyol d'una altra manera. Hi ha altres models que permeten que les relacions exteriors siguin acordades i realment fruit d'un consens entre les nacions d'un estat, com per exemple el cas de Bèlgica. Ho esmento només per deixar constància que el model uniformitzador espanyol no és l'únic model, sinó que és fruit, no sé si d'una opció, però en tot cas que té les conseqüències que té, i les conseqüències són aquesta insatisfacció que tothom coneix abastament. Parlem una mica dels recursos. Tot i això, sempre que hem tingut l'oportunitat, ens hem esforçat per tenir aquesta presència al món, i els recursos disponibles ara mateix doncs, ja comencen a ser importants. Ahir mateix hi havia la compareixença del conseller en la Comissió d'Afers Exteriors, no? I li recordaven novament, hi havia algun grup que d'alguna manera discutia la concreció o el pas de secretaria a departament. Crec recordar que el conseller va esmentar l'Estatut i va esmentar també la Llei d'Acció Exterior, no? Suposo que molts de vosaltres ho teniu present, però el capítol 3 de l'Estatut vigent actualment, l'article 193,
en les seves disposicions generals, parla de que la Generalitat ha d'impulsar la projecció de Catalunya a l'exterior i promoure els seus interessos en aquest àmbit, respectant la competència de l'Estat en matèria de relacions exteriors, competència que, si busqueu a la Constitució, doncs, la trobareu perfectament delimitada. L'article 193.2, la Generalitat té capacitat per portar a terme aquestes accions de projecció exterior que derivin directament de les seves competències. Article 194, la Generalitat, per la promoció dels interessos de Catalunya, pot establir oficines a l'exterior. Article 195, acords de col·laboració, etc, etc, etc. Bé, la broma fàcil, i que ahir es tornava a repetir doncs, una vegada més, qualifica amb certa befa d'ambaixades unes delegacions que actuen sota els paràmetres de la llei vigent. No hi ha res més. És una manera d'acusar les nostres institucions de voler ser una cosa que no són. De passada, també, s'intenta fer creure que aquesta activitat genera una despesa que es podria dedicar a altres qüestions. I aquest és un ritornello que el venim sentint des de fa molt de temps. No? Bé, ja sabem que no és res més, en fi, els que som aquí entenc que sabem que no és res més que una fal·làcia. Si no ho tinc mal entès, doncs a Catalunya el cost global de la representació exterior equival a uns 2,5 euros per habitant. 2,5 euros per habitant. Evidentment, no cal que ens comparem amb l'Estat espanyol, perquè d'entrada no som un estat, però sí que podríem comparar aquest cost perfectament amb qualsevol altra comunitat que també té aquestes mateixes competències, i aleshores sí que faríem una comparació, diguéssim, amb els mateixos termes. No? I trobarem, no diré el nom perquè no val la pena, o en tot cas, en fi, vosaltres mateixos el podreu trobar fàcilment, doncs en fi, hi ha altres territoris en els quals aquest cost global de representació exterior doncs arriben als 6 euros, és gairebé 3 vegades més, però n'hi ha d'altres que arriben als 12 euros, que és molt més, i hi ha fins i tot una comunitat que arriba als 75 euros, és gairebé 30 vegades més de la despesa que fa les nostres institucions en aquest terreny. Per tant, ja es veu que l'acusació és falsa, sobretot si prové d'aquells que sí que fan despeses sumptuàries, i ara el conseller ens ho recordava parlant d'aquesta vella diplomàcia, no? I fan despeses sumptuàries en la seva representació a l'exterior, doncs amb un marc de relacions exterior més proper a un estat que forma part doncs, d'un passat imperial, diguéssim, que no pas a la diplomàcia actual, segurament molt més austera i molt més eficaç. En tot cas, nosaltres, i si em permeteu fer un repàs ràpid dels recursos que en aquests moments té el govern en matèria de projecció exterior, comptem amb les 7 delegacions del govern, les 34 oficines d'acció que promouen, ja ho sabeu, la internacionalització de les empreses catalanes, les 4 oficines de l'Institut Ramon Llull per projectar la llengua i la cultura a l'exterior, les 11 oficines de l'Agència Catalana de Turisme i encara les 5 de l'Institut de les Empreses Culturals ISEC. I per descomptat, la tasca que du a terme l'Agència Catalana de Cooperació al Desenvolupament, que doncs, efectivament és una de les que s'ha vist doncs, més perjudicada aquests anys de crisi amb les retallades. No? Podem dir, per tant, que tenim recursos a l'exterior i destinats a l'exterior, encara que és evident que no són els que corresponen a un estat, per petit que sigui el territori del país. Algú també li pot passar pel cap de dir, escolti, és que resulta que tenim, vostès no es poden comparar, per exemple, amb l'Instituto Cervantes, o amb el Dante italià, o amb el Goethe alemany, o amb l'Institut Francès, o amb el British Council, perquè evidentment no tenen aquesta dimensió. Segurament això és així, però si també vosaltres feu aquest exercici i aneu a parar a la pàgina doncs, web d'un país, diguéssim, en termes demogràfics, semblant a Catalunya, com podria ser, doncs, o més semblant a Catalunya, com podria ser Portugal, doncs, també veureu la dimensió que té la seva projecció cultural exterior a través de l'Institut Camões. He esmentat aquesta diversitat de la nostra acció exterior per recordar
que més enllà de l'estricta diplomàcia, la projecció també en forma part. Quan hi ha més de 160 universitats fora del domini lingüístic català que ofereixen docència d'estudis catalans, per exemple, significa que hi ha en tots aquests centres educatius una llavor de relacions internacionals. Per tant, ja estem, diguéssim, exercint aquestes relacions, per descomptat, tenim recursos a l'estranger per fer política exterior, dins del marc legal provisional, si voleu, que ens regula. Com ja sabeu, les relacions entre països s'emmarquen en la normativa internacional, una normativa feta a través d'acords bilaterals, multilaterals, entre creuats, que conformen avui dia aquesta legalitat vigent. I queden fora d'aquest terreny els estats, diguéssim, entre cometes o sense cometes, pària, aquells que no són reconeguts o aquells que per la seva voluntat autàrquica són foragitats dels fòrums internacionals. Es tracta de casos, evidentment, molt extrems i, com hem vist recentment, es tracta de situacions que poden variar. Els acords amb l'Iran són la prova que la negociació, el diàleg, és l'instrument que equilibra les posicions i modifica les relacions. I és important tenir present aquesta dada, perquè el nostre reconeixement futur està vinculat a aquests axiomes. I ara mateix els acabava d'esmentar també el conseller Romeva. Catalunya és un model singular perquè la petició majoritària de poder votar per decidir el nostre futur s'expressa de manera pacífica i democràtica. I perquè s'ha hagut portar des del carrer fins a les institucions una voluntat que ha passat per les urnes i que obliga, en certa manera, el món a reaccionar. És a dir, la idea mateix de voler votar té un suport simbòlic extraordinari. Recordo ara el manifest Let Catalans Vote, del qual en van formar part doncs, diferents personalitats, diferents premis Nobel, com en Desmond Tutu, el senyor Adolfo Pérez Esquivel, Zygmunt Bauman, Harold Bloom, entre altres. Aquest era, de fet, un gest característic de relacions internacionals, encara que no provingués d'un estat constituït. Els efectes de les relacions exteriors limitades que s'han pogut dur a terme ja compten, però, amb èxits que val la pena destacar. I en aquest sentit, és del tot imprescindible referir-se amb elogis a la tasca, per exemple, de Diplocat, que és una llavor fecunda, podríem dir, el motor de tot allò que ha de venir. Malgrat les pressions d'una diplomàcia enfocada a desacreditar una part de les institucions de l'Estat, i ho dic així perquè doncs, l'administració catalana és encara l'Estat d'Espanya, la veritat és que s'han produït votacions i declaracions rellevants que podem resseguir i que val la pena tenir-les present. No? El Parlament danès, per exemple, va aprovar una resolució demanant diàleg entre les parts i, per tant, reconeixia que som part. La mateixa qüestió s'ha debatut als parlaments d'Irlanda, de Suècia, de Paraguai, d'Uruguai i fins i tot al subcomitè del Congrés dels Estats Units d'Amèrica dedicat als assumptes europeus. O al Parlament suís, també, que va instar el seu govern a fer de mitjancer. Tot això, totes aquestes accions, no han passat sense l'explicació prèvia i les tasques associades de la Força Catalana d'Exteriors, la mateixa que ara ha vist també premiada la seva tasca amb l'ascens en l'organigrama, fins al rang de departament, és a dir, amb un lloc dins el mateix govern. Per tant, malgrat totes les restriccions que vulgueu, Catalunya ja exerceix amb èxit relacions internacionals, encara que, com és comprensible, estan molt enfocades a la necessitat de donar a conèixer la situació del país i, a partir d'ara també, el procés de transició que el nou govern ja ha encetat. Deixeu-me entrar en l'apartat de política exterior i en la qüestió d'explicar el procés. És a dir, continuem tenint, penso, aquesta obligació d'explicar la posició. Ho ha fet la societat civil de manera extraordinària, es va fer des del govern anterior de manera molt eficaç, i es farà, n'estic convençut, des d'ara, amb el màxim nivell governamental, des d'un departament creat amb aquesta tasca entre la seva missió.
Hem d'anar amb compte, per això, amb aquesta expectativa. És natural que el govern expliqui al món el procés que s'ha emprès. Absolutament natural. Però tots haurem d'entendre que no podem esperar del nou departament que es limiti només a aquesta funció. Efectivament, és el que acabo de dir. No ens podem limitar només a això. Tenim departament d'afers exteriors, o tenir un departament d'afers exteriors implica exercir també les altres relacions i exposar la posició del país. A tots els toca explicar el procés al món. És a dir, a tots ens toca explicar el procés al món. No podem demanar al conseller Romeva que sigui aquesta la seva única feina, perquè això equivaldria a reduir l'autèntica missió d'afers exteriors. I en té d'altres també. Representar el país, establir i mantenir relacions de la mena que sigui i d'acord en cada moment amb la llei vigent. D'acord de cada moment amb la llei vigent. Defensar els interessos del país i de manera particular, en la mesura del possible també, els expatriats o els compatriotes nostres. Ara bé, d'alguna o altra manera és evident que formarà part d'aquest inici de relacions exteriors en l'etapa actual, vull dir, just abans de la transició nacional, l'exposició clara als estats del món i de manera especial als d'Europa, als Estats Units i concretament als països del Mediterrani, que hi ha un pla determinat i que es faran els passos segurs i concrets per desplegar-lo. És un model democràtic que, si m'ho permeteu, jo l'anomeno o l'etiqueto com gradualista, no? Democràtico-gradualista. En certa manera em sap greu quan algú fa servir el terme processisme, com vulguem dir que això és un loop, que no ens en sortirem mai. No, el que penso que s'està duent a terme és doncs, aquest model basat en aquest gradualisme per garantir la transició jurídica i dotar els passos de tota la seguretat legal i econòmica imprescindible. És molt necessari que els procediments s'expliquin molt bé a la comunitat internacional i és evident que la xarxa exterior, si més no la que s'ocupa de la promoció econòmica i per damunt de tot la que correspon evidentment també a les delegacions pròpiament dites, també participi d'aquesta explicació. A més, com se sap, la xarxa exterior de tots els estats té també la funció d'auscultació. Són antenes que els països situen al món per entendre, per comprendre, per conèixer. Segurament abans era molt més així. Ara, gràcies doncs, a les xarxes socials i als mitjans tecnològics, doncs, aquesta funció ha deixat de ser una funció primigènia, però encara continua sent evidentment vàlida, com ho són les relacions, diguéssim, en directe, no? La nostra xarxa ha de saber valorar quina reacció podem esperar de cada país i com progressa la sensibilitat, que és dinàmica, respecte del nostre procés. I m'he referit al dinamisme perquè potser la diplomàcia espanyola va semblar que causava algun efecte amb uns informes que volien ser demolidors i que van acabar sent esfereïdors, no? Com si volguessin anunciar la fi del món. És a dir, passat el temps, fa la impressió que aquella maniobra devia tenir efectes secundaris, imprevistos, per descomptat. I la realitat és que ara mateix, i després del resultat de les eleccions catalanes i també de les eleccions espanyoles, arreu del món, i sobretot a Europa, volen saber si en realitat estan ben informats de la situació i volen conèixer quina és la nostra situació de primera mà. I això estic convençut que el conseller, doncs, en fi, ho coneix perquè cada dia rep peticions d'aquest tipus, no? Això també són relacions internacionals. Hi ha països que han d'explicar la seva posició més sovint que altres i altres països que han de demostrar que de debò mereixen el reconeixement com a estat. I he dit mereixer perquè és important que això sigui tingut en compte. El que faci aquest govern aquests propers mesos, i de manera singular l'actuació dels seus equips directius, dels seus màxims responsables tècnics i també polítics, en definitiva, de bona part de la gent que sou avui aquí, serà una mena d'examen d'ingrés. Res i curt. Si no hi tenim inconvenient, voldria aprofitar aquest esment per convidar-vos també
a excel·lir més que mai en la vostra tasca, perquè amb vosaltres, sempre, però ara més que mai, hi ha posada la mirada de molts experts, de molts especialistes del món, pendents en silenci, però amb atenció, dels moviments, dels nostres moviments, de les nostres decisions i del resultat d'aquestes actuacions. També és l'hora de confirmar les aliances. Com ha explicat moltes vegades el delegat a França i a Suïssa, en Martí Anglada, ho sintetitza amb la frase «Catalunya ha de convèncer França», però la història recent demostra que també hi ha països que actuen com a punta de llança, com a primera llum verda. De vegades són països d'aparent veu més lleugera en el context internacional, com ara Islàndia. I de vegades són països amb una veu més potent, més profunda, més greu, com Alemanya o com Estats Units. Però tot sovint n'hi ha prou amb un engranatge, n'hi ha prou amb un engranatge perquè el conjunt del mecanisme es posi a girar. Com molts de vosaltres sabeu, he esmentat Islàndia perquè precisament va ser el primer país que va reconèixer les independències de les repúbliques bàltiques i a partir d'aquí, evidentment, s'hi van anar afegint d'altres països, no? Bé, doncs, si a més som capaços d'activar molts mecanismes, alhora, gràcies a la pulcritud democràtica, hi ha moltes raons per creure que haurem d'estar preparats per fer aquesta transició. Jo no en tinc cap dubte. Mentrestant, segurament l'oficina permanent davant de la Unió Europea podria tenir el seu equivalent davant les Nacions Unides, segons que aquesta estratègia sigui o no l'adequada a criteri de govern. Però és raonable pensar que tard o d'hora haurem de tenir presència d'alguna forma en aquest context per preparar l'arribada formal quan s'escaigui. I també sembla clar, doncs, que Moscou i Pequín podrien tenir delegacions del govern català. Ahir mateix, d'una forma sorpresiva, hi havia un representant d'un partit polític que em sembla que li feia aquesta demanda al conseller d'Exteriors, no? Aquestes delegacions, sense que això malmetés cap inversió, doncs, en les oficines d'acció que ja hi són presents, no? Bé, ja comprendreu que jo no puc progressar per aquesta via, ni em toca, perquè es podria confondre el comentari sobre passos que semblen naturals amb un suggeriment que ni em correspon ni pretenc fer. Oblideu els detalls i quedeu-vos amb la substància. El que estic provant de dir és que Catalunya té moltes raons i la primera és la fortalesa de la democràcia per sentir-se segura en el tram que ara li toca recórrer. Moltes. Les relacions internacionals són un marc, ja ho hem dit, dinàmic, que tendeix a fer els passos a poc i amb seguretat, excepte si un drama ho sacseja tot. I aquests drames que ho sacsegen tot, doncs no van bé a ningú. Mai. En canvi, els passos mesurats, democràtics, la perseverança, la tenacitat, la gosadia prudent, la fermesa serena, solen tenir recompensa. I és com funciona el món que funciona millor. Des de certeses, des d'acords, des de pactes escrits, tractes generosos, valors assumits de forma conjunta, en aquest entorn, que és un entorn que als catalans ens agrada molt, molt més que no pas l'entorn de l'autoritarisme, de l'ordeno y mando, i de s'ha de fer d'aquesta manera perquè toca, doncs ens sentim més còmodes amb l'altre. I a més, com diria, fent una excursió ara cap a una altra banda, com diria un personatge radiofònic, ara això és tendència, afortunadament. Per això hem d'estar preparats per aquesta transició, perquè tal com s'ha fet i tal com es fa, és fàcil pensar que el que una majoria vol que passi, doncs serà el que passarà. I què podem fer per mirar que aquest estat de coses, per millorar aquest estat de coses? En el camí, en aquesta etapa, quina és la millor consideració que pot fer Catalunya com a nació que proposa al món assumir les responsabilitats d'un estat? Doncs demostrar-ho. Ni més ni menys. Demostrar-ho. Les relacions internacionals, com he dit, es basen en acords i es mantenen en la comprovació d'aquests acords. Amb responsabilitat i confiança, Catalunya i les seves institucions i, per tant, els seus
als directius i tots els que hi treballeu cada dia, heu de demostrar aquesta responsabilitat. Les garanties del procés són la prova que el món espera. Les garanties del procés. És a dir, la mà estesa permanent és l'estil que genera confiança i que només la genera si és sincer i és autèntic, no si és tàctic, diguéssim. No? És a dir, la voluntat real de diàleg hi ha de ser sempre, i sabem que les persones que dirigeixen aquest departament i el mateix govern, doncs sabem per les persones, vull dir que això serà així. Fan molt ben fet i no seria just que rebessin cap mena de retret a causa d'aquesta posició, entenc jo, sàvia. Si no ets capaç de diàleg, què vols anar a fer a la comunitat internacional? Els estats, a veure, ets estat si et fas estat, i et fas estat si dialogues sobre com ho fas, sempre, sempre, fins i tot, quan al final no et queda més remei que avançar sense esperar un assentiment que l'han negat d'antuvi, no? Deixeu-me entrar en aquest apartat de política exterior amb aquesta qüestió que us deia al principi sobre aquest moment del reconeixement, que em sembla especialment important, no? És a dir, passat aquest moment de transició, aquest moment d'explicació, haurem de tenir allò que es coneix o que els acadèmics coneixen com a reconeixement internacional del nostre estat, i que res no fa preveure que no sigui possible. Res no fa preveure que no sigui possible. Parlant estrictament d'Europa, els experts més optimistes ens diuen que ens mantindrem a la Unió Europea sense haver de fer res especial, perquè ja en som membres. Com a mínim, nosaltres, com a individus, com a persones. És un dret dels ciutadans que no es pot perdre, i així ho sosté doncs, gent com el professor Graham Avery d'Oxford. En el cas que aquesta incorporació no fos tan automàtica, altres experts, com en Jean-Bernard Roby, preveuen un procés, en tot cas, molt accelerat. Si després tenim temps, doncs, al col·loqui voleu aprofundir en aquesta qüestió, hi podem entrar. Bàsicament són aquestes dues línies acadèmiques, no? o teòriques. Si aquesta inclusió de Catalunya dins de la Unió Europea s'ha de fer a través d'un eixamplament intern o bé s'ha de fer de la manera clàssica, que és trucant a la porta. Bé, la idea que Espanya provaria d'orientar o d'intentar una expulsió és del tot forassenyada. En primer lloc perquè implicaria de facto doncs això, un reconeixement de l'Estat. És a dir, si vols fer fora algú, evidentment has de dir qui. I aquest qui ja és algú, diguéssim, no? En l'escenari d'una solució negociada, aquest reconeixement no tindria mai com a conseqüència una operació d'expulsió. I en el cas d'un escenari de solució no negociada, l'Estat espanyol, doncs entenc, que no cometria, vaja, jo crec que no cometria l'error d'avançar aquest reconeixement. Però fins i tot, si això succeís perquè hi ha un govern populista arrauxat i embogit, doncs haurien de fer, atenció, una petició expressa d'expulsió i caldria un acord dels estats membres. En fi, és una situació que se'ns escapa i que em sembla, evidentment, no s'ha donat mai. Sí que crec que s'ha donat la d'un país que vulgui deixar la Unió Europea i voluntàriament, i això ha costat com a mínim un parell d'anys d'anar, en fi, desfent les unions, no? Però aquest no seria el cas, no seria el cas. A més, i ara deixeu-m'ho dir també, perdoneu, tal com estableix el magnífic article de la Constitució Espanyola 11.2, aquell que no recordava l'actual president espanyol, ja sabeu que hi ha països que un cop s'accedeix a la nacionalitat, doncs un es converteix i té tots els drets i tots els deures sense cap mena de problema. En canvi, altres països, com el cas de l'Estat espanyol, però també altres països, em ve el cap a l'Argentina, que aquest accés és una miqueta més complicat, és a dir, un pot ser nacional espanyol d'origen o perquè ha arribat a aquesta condició, no? Bé, en el cas dels d'origen, que és la majoria de la població
de Catalunya, doncs, en tot cas, qualsevol espanyol d'origen no pot ser privat de la seva nacionalitat, a no ser que l'individu, la persona, doncs ell mateix vulgui voluntàriament renunciar-hi i a més a més tingui una altra nacionalitat, perquè no el deixaran apàtrida. Bé, és allò que dèiem de i l'europea. Doncs sí, l'europea també. I en el pitjor de tots els escenaris, altament també improbable, és a dir, sí que calgués passar una temporada d'espera i estar a les portes, doncs home, aquí s'obren també diversos escenaris. Ja sabeu que a la Unió Europea hi ha en aquests moments un seguit de països que estan trucant a la porta, un dels més coneguts és Turquia, però n'hi ha d'altres. Evidentment, Catalunya, doncs, és normal, passaria a davant, perquè, entre altres coses, doncs ja en formem part i ja tenim tota la legislació implementada des de fa anys i, per tant, no només això, sinó que els nacionals, curiosament, d'aquell mateix país doncs també ho són en funció d'això que us estava dient. Per tant, res de res. Però, malgrat tot, sempre hi ha altres recursos, no? Hi hauria, en fi, la qüestió dels acords bilaterals, l'opció del EFTA, de l'espai, de l'Associació de Lliure Comerç Europea, etc. En fi, tampoc cal estendre'ns ara a recordar que la Unió Europea doncs, és una suma de cercles concèntrics, però que diguéssim que són d'alguna manera asimètrics. Hi ha doncs, països que formen part de la Unió Europea però no formen part de l'espai Schengen, hi ha països que formen part de l'espai Schengen però no formen part de la Unió, etc. Per tant, el que és interessant de retenir de tot plegat és que la Unió Europea sempre ha actuat d'una forma pragmàtica i sobretot preservant els interessos de la majoria i trobant la millor solució per tothom. Bé, he explicat això que he sabut per deixar constància que les relacions internacionals no se sotmeten a les batzegades de les decisions de cop calent ni tampoc fan gaire cas de les atzagaiades que s'anuncien com a recurs intimidatori. Al final, i aquesta és una de les virtuts més destacades de la realitat europea, el que compta és la democràcia. Res més. Per això és tan important que s'hagin fet tots els passos que s'han fet fins ara i que es mantingui aquest rumb sempre vinculat al suport explícit. Un referèndum acordat amb l'Estat o un referèndum que aprovés una Constitució catalana, dues vies, serien, efectivament, dues vies molt diferents. I per descomptat que els seus efectes podrien ser també molt diferents. Però pel que fa a les relacions internacionals i en el marc europeu, concretament, una aprovació democràtica és una aprovació democràtica. No hi ha res més. I l'Estat espanyol tindria pocs arguments, o cap, per entossudir-se en la seva posició de negació total i absoluta a cap mena de diàleg. Potser és a causa de tot això i de l'enorme complexitat d'una sortida real d'una part de la Unió com a precedent que el responsable de l'àrea d'inversions del Financial Times ja deia fa molts mesos que li semblava dificilíssim, vaja, molt difícil de veure una Catalunya exclosa de la Unió. A Eslovènia, a tots ens agrada recordar doncs, aquest exemple, la van amenaçar de convertir-se en un estat pària. Fa poc, doncs, amb un programa de televisió que parlava d'aquest tema, concretament, doncs, també sortia un estudiós que recordava la visita del secretari d'Estat americà just el dia abans, dient que els Estats Units no reconeixerien en cap cas Eslovènia. Bé, la qüestió és que l'any 2008 va presidir la Unió Europea i ja coneixem la dada. És a dir, és important comprendre el seu valor i això sí que em sembla que és el rellevant. És a dir, mentre no ets estat, no tens cap tipus de reconeixement. Al mateix moment que ets estat, els estats volen que participis del seu marc estable de relacions en el concert de la comunitat internacional. Si ets, t'hi compten. I arribats en aquest punt, quina hauria de ser l'aportació del nostre país a la comunitat internacional? Bé, com entendreu fàcilment, jo seré molt prudent a l'hora de valorar la política exterior perquè, entre altres coses, avui doncs, tinc el privilegi que hi hagi el conseller aquí amb tots nosaltres i perquè li pertoca amb ell i els màxims responsables del govern i en particular, evidentment, el nou Departament d'Afers Exteriors traçar aquest recorregut. Però hi ha algunes idees
que jo crec que podrem entreveure i compartir sense córrer cap risc de sobrepassar-nos en el comentari. En algun moment, i això ho podem albirar, la xarxa exterior que us he esmentat haurà de tenir, en algun moment dic, haurà de tenir aquests dos nivells principals amb els quals es doten els estats, és a dir, les ambaixades per una banda i els consulats per l'altra. És a partir d'aquests recursos bàsics, les ambaixades i els consulats, que se sol activar al seu voltant la resta de la xarxa, que és en bona mesura la que des de Catalunya ja s'ha anat posant en marxa per atendre les demandes de l'economia, de la cultura i altres aspectes de la promoció i captació i també de la cooperació al desenvolupament. En certa manera, fins ara, podríem dir que s'ha anat preparant l'entramat de suport i en algun moment, que evidentment el nou govern sabrà valorar, caldrà fer el pas següent i exercir de ple dret tot el conjunt de les relacions internacionals, és a dir, tractar amb els altres estats des d'una posició d'estat. I arribats a aquest punt, a mi m'agradaria desfer aquell lloc comú que diu que la importància de les relacions internacionals té a veure amb la demografia, per exemple, o té a veure amb el PIB, tot i que és ben cert que les grans potències en aquests àmbits, diguéssim, en aquesta dimensió, tenen una influència normalment proporcional al pes que tenen. Els països petits, els països mitjans, bé, aprofito també per dir una vegada més que Catalunya no és un país petit, sinó que dins del concert mundial seria un país normal, mitjà, diguéssim. No som un país petit, som un país mitjà. Bé, doncs aquest tipus de països també tenen moltes oportunitats de tenir veu pròpia. Tot depèn de tenir una posició particular, significativa, entesa pels altres. És a dir, tothom reconeix, per exemple, Suïssa, li reconeix a Suïssa determinades contribucions i uns específics bons oficis per causes que tots associem a la pau i l'entesa, més enllà doncs, de la connotació negativa que pugui tenir doncs, en els últims anys. No? Però se li reconeix. També és molt característica la posició de Suècia en matèria de cooperació i, per descomptat, en relació als valors de la pau. Suècia crec que fa més de 200 anys que no té cap conflicte ni té cap problema amb cap dels seus veïns. No? Un altre, diguéssim, valor que també se li pot reconèixer a una altra nació com Noruega. I a Noruega, concretament, amb la qüestió de la cooperació. Tenint, com he tingut doncs, el privilegi de viatjar pel món, recordo a Sudan del Sud, que és evidentment un estat que no té cap mena de pobret, és molt petit, aquest sí, no en territori, però sí demogràficament i sobretot de recursos, recordo haver vist doncs, la missió que Noruega com a país té en el centre de Juba, no? Bé, tot això són aportacions importants a la comunitat internacional, molt importants, i que fan que aquest tipus de països puguin parlar de tu a tu als països grans, diguéssim, grans en demografia, en PIB, etc. I Catalunya què pot aportar? Doncs home, Catalunya té una tradició de pacte que ja forma part de manera natural del tarannà polític del país des de la monarquia pactista sorgida de les assemblees de Pau i Treva, justament la institució que dona lloc a les Corts i que va ser la que va escollir Pau Casals per explicar què era Catalunya quan va fer aquell famós Parlament que no estava previst a les Nacions Unides. Aquest protoparlamentarisme, diguéssim, que ja el tenim incorporat. Sembla, doncs, raonable que aquest sigui justament un dels trets que configuri la nostra posició al món. El diàleg i la pau són ensenyes que el nostre país assumeix amb normalitat, de la mateixa manera que ho fa de forma poderosa amb els valors democràtics. Potser perquè unes quantes generacions saben què significa l'absència d'aquests valors, no? I també diria perquè els valors democràtics es troben justament en l'essència del moviment de la societat civil per aconseguir un estat propi. I aquesta posició catalana, si em permeteu, és avui molt necessària. Abans ja m'hi he referit.
I Europa, en el seu conjunt, la sabrà apreciar. I, de fet, la sap apreciar. Si pensem en el context actual europeu, ens adonarem, ja ho sabeu, que no vivim en una bassa d'oli. A l'Orient Europeu hi ha un conflicte violent entre les reclamacions dels kurds i la pressió que exerceix el govern turc, i tard o d'hora, si Europa vol resoldre la seva plena integració, doncs aquesta qüestió haurà de trobar solucions dialogades. En el context mediterrani, tampoc cal que recordi el conflicte més punyent que s'hi viu actualment, tot just a l'altra riba d'un mar que potser per a Espanya és només una de les seves àrees costaneres, però que per nosaltres és, sense cap mena de dubte, el nostre mar, és l'únic que tenim. Persones desemparades han hagut de fugir de les bombes, del terror, i han provat de trobar acollida en països on la crisi no fa gens fàcil aquesta recepció. Doncs bé, nosaltres em sembla que també tenim alguna cosa a dir-hi. La demògrafa Anna Cabré, ja fa molts anys, explicava d'una forma sistemàtica i molt ben explicada que el sistema demogràfic català es basa en l'acollida. Nosaltres som experts en acollida. És a dir, el nostre país s'ha forjat d'aquesta manera. Des del segle XVI-XVII, acollint gent que venia del nord, fins més cap aquí, gent que venia del sud, i ara gent que ve de tot arreu i que s'hi queda. Bé, doncs, el que vull dir amb tot això és que Catalunya ja té prefigurat un model, una posició pròpia, que haurà de caracteritzar l'aportació al món en el marc de les relacions internacionals. Tenim coses a dir, tenim experiència específica en matèries d'interès general i ens ve de gust ser escoltats justament per tenir aquesta veu. I si em permeteu un breu contrast, només per assegurar-me que em faig entendre. Un país més gran i amb més habitants, com és l'actual estat espanyol, doncs ha preferit ser reconegut arreu amb una veu que més aviat fa pensar en l'autoritarisme, en la prohibició de la discrepància, amb un cert estat de desesperació, que es transmet en el fons i en la forma amb aquesta reacció freqüent que arriba des del Ministeri d'Afers Exteriors i també una negació constant al diàleg, una negació a la democràcia que arriba a l'extrem de trencar doncs, les normes de cortesia més elemental i el protocol del mateix estat, no? Un país que, això ja em sembla absolutament, vaja, a mi particularment indignant, que pugui empresonar un parell de titellaires. Avui, afortunadament, abans d'entrar aquí a la conferència, he sentit que aquests dos titellaires, una altra cosa és si l'obra era més lamentable, menys, o si feia més o menys gràcia, però empresonar dos titellaires, perdoneu-me, és, i si em permeteu l'expressió, una mica fort. Bé, doncs un país que fa tot això demostra al món una manera d'entendre el diàleg que no és la que nosaltres entenem. I és una noció determinada en l'exercici de l'autoritat i en tot això no hi poden fer res. Els gestos valen tant o més que les paraules i això la comunitat internacional també ho veu. Per tant, mentre alguns exhibeixen força, autoritat i menys preu, i el món sap llegir aquests missatges, nosaltres tenim coses a dir, tenim un model per aportar, la nostra veu té experiència, una experiència que vol compartir. Enfilaria aquesta última part de la meva comunicació parlant de quina em sembla que hauria de ser doncs, la relació amb els que són els veïns físicament més al costat nostre, no? És a dir, quina relació haurien de tenir amb els veïns més propers. Em sembla força clar que podem intuir altres trets de la nostra singularitat a banda dels que fins ara he esmentat. És obvi que el nostre estat, per exemple, serà sensible amb les llengües minoritàries arreu del món, amb la convergència entre cultura i ciència, amb la projecció de les idees, amb l'esperit transfronterer. És a dir, Catalunya no sols no és un país que divideixi, sinó que és un país que tendeix des de sempre a aplegar. Ja ho he dit abans i ho repeteixo, no cometré ara l'atreviment de fer cap proposta personal en aquest punt, però sí que em puc remetre, i vosaltres també ho podeu fer, i de fet molta gent ho ha pogut fer,
com a font d'inspiració els documents que el Consell Assessor per a la Transició Nacional doncs, va elaborar fa un any. És allà on se suggerien solucions, com ara la creació d'un Consell Ibèric. És a dir, amb Espanya, amb Andorra i amb Portugal, seguint una mica l'estela del Consell Nòrdic, format pels països nòrdics, per Suècia, per Noruega, per Islàndia, per Finlàndia, etc. També referien a la possibilitat d'un tractat més semblant al que dona forma al Benelux, que molts de vosaltres, com molts de vosaltres ja sabeu, és d'un nivell de compromís superior al del Consell Nòrdic i que, com sabeu també, posa en comú moltes activitats de Bèlgica, els Països Baixos i Luxemburg. Bé, sigui quina sigui la fórmula, sigui quina sigui la fórmula que al final resulti més profitosa, el que em sembla que és increïble i val la pena destacar és que des d'un organisme creat amb la finalitat de dissenyar un pla de ruta cap a l'estat propi s'indiqui d'una forma sistemàtica, meridianament transparent i amb tota la precisió la conveniència d'una relació molt especial entre el nou estat i l'estat del qual se separa. Hi ha moltes raons, evidentment. Hi ha raons sentimentals, som veïns, som amics, en molts casos som parents, però també hi ha altres raons, de tipus, per exemple, econòmic. I no descobriré cap secret si us confirmo que l'economia també és en la base de les relacions, de l'intercanvi. No? És a dir, posaré un exemple que em sembla molt clar i que molts de vosaltres també sabreu. Els primers socis comercials dels Estats Units no són o no és la Xina, o no són els països europeus, la Unió Europea, no és el Japó. El primer soci dels Estats Units és justament Canadà i és Mèxic, que són els seus veïns físicament al costat. No? En el nostre cas, el primer soci continuarà sent l'estat espanyol i també França. I aquesta és la previsió que fan els experts. I si em deixeu, m'agradaria afegir-hi que tinc la intuïció que prové d'un desig sincer que una Catalunya amb veu pròpia retrobarà aquest nou marc de relacions amb la resta d'integrants de la península ibèrica. Amb la resta d'integrants de manera molt preferent. No? Fins i tot crec que això serà bo per tothom, també per l'estat espanyol, només faltaria. L'amenaça que la independència doncs, aïllarà Catalunya és segurament la més absurda de totes les amenaces. I ahir el president Puigdemont ho recalcava fent aquest titular. No? La no independència ens porta a la decadència. No? Catalunya, efectivament, té una economia de la qual no vol prescindir ningú i, com us he dit, també tenim una veu pròpia, prou potent, prou singularitzada, prou eficient i amb prou experiència com per voler ser escoltats i tenir la seguretat que serem escoltats. No? Avui dia és el Parlament suís el que ha demanat al seu govern que exerceixi bons oficis de mediador. Demà podria ser el nostre Parlament que demanés al nostre govern que pugui actuar com sabem fer-ho en espais d'Europa i el Mediterrani, on nosaltres podem aportar experiència d'acollida, on nosaltres podem aportar experiència de convivència, experiència de plena democràcia, experiència de moviments de la societat civil que impulsen canvis i condueixen de manera pacífica el país cap a un nou estadi. Tot això és el que Catalunya pot aportar al món. Per tant, n'estic segur, tindrem coses a dir i voldran que les diguem. Escoltar, dialogar, exposar, col·laborar, buscar solucions, justament aquest jo crec que és el mètode català. Aquest és el mètode català. I sempre n'hem estat orgullosos. Ara ho podem ensenyar al món. Demostrar que som capaços de tot això és el primer pas per establir relacions internacionals. I com a tancament, voldria, ni que fos un moment, resumir les conclusions d'aquest panorama que us he explicat. Primer, Catalunya té capacitat per les relacions exteriors, demostrada en el passat i amb vocació clara de present. Dos, Catalunya disposa de recursos per dur a terme aquesta tasca i per fer-ho adequadament dins del marc vigent mentre s'adapta al nou marc legal que es donin les institucions. Tres,
Catalunya ja ha donat a conèixer al món la seva posició i té raons per exposar la seva veu pròpia. Ja ho hem dit, el diàleg, la pau, la democràcia, en l'ordre que vulgueu, perquè totes van de bracet. Aquests són els referents claus de la nostra mirada al món. Podem aportar solucions i bons oficis i tenim un interès nacional d'estat a resoldre els conflictes que afecten la conca mediterrània i els que tensen les relacions entre Orient i Occident. Nosaltres, d'alguna manera, som un punt de trobada entre aquestes realitats, tant des del punt de vista social, em sembla que la nostra demografia n'és una prova, com des del punt de vista econòmic, en aquest cas doncs, els ports de Barcelona i Tarragona tenen a veure en aquesta relació. No? Quart, Catalunya té raons per exposar el seu projecte i pensar que pot tenir aliances i països desencadenants del reconeixement i a més té raons per adonar-se que la diplomàcia espanyola ha cremat molta pólvora mentre els fets desmentien la direcció d'aquestes canonades. I les institucions catalanes, en canvi, poden i volen demostrar al món que estem preparats, que som responsables, que assumim els acords, que mereixem ser tractats com els altres. El món tindrà en compte la voluntat de cadascú de nosaltres de voler formar part d'una comunitat que relacioni amb el món d'una manera homologable a les relacions internacionals de qualsevol altra comunitat, amb el recurs estat com a instrument, com a eina d'aquestes relacions. És a dir, es tracta de ser responsables del nostre futur i no conformar-nos a continuar sent doncs, uns simples espectadors. En definitiva, Catalunya és a punt de començar una etapa totalment nova en la seva relació amb el món i el primer pas que s'ha fet, la creació d'un departament i el nomenament del conseller Raül Romeva, demostra que en efecte hem canviat el terreny de joc. Impugnar el nomenament d'un conseller, igual que imputar les autoritats que convoquen un procés participatiu i anar empaitant resolucions, declaracions, a banda d'iniciar també una persecució de la societat civil organitzada, crec que no són bons arguments en el context de les relacions internacionals. Definitivament no ho són. Amb aquestes actuacions, el govern espanyol converteix la seva acció diplomàtica doncs amb això que dèiem, amb pólvora molla, diguéssim, no? Perquè en el nostre entorn, és a dir, a Europa, al final, com he dit, el que compta són les urnes i el que compta és la voluntat democràtica. Al país hi ha moltes, moltes, moltes persones que anhelen amb confiança que aquest procés, que aquesta transició tingui una continuació extraordinària i, per tant, arribi al moment zero. A l'estranger, uns gairebé 200.000 expatriats confien que els sabrem donar un país millor on, com a mínim, quan hi hagi eleccions a casa seva, doncs puguin votar el que sigui, absolutament el que vulguin, amb tota llibertat i amb les màximes facilitats i garanties. Només això, que segur que se sabrà fer bé, ja serà un canvi transcendental. Bé, doncs, del govern de tots nosaltres dependrà que aquesta capacitat per tenir veu i lloc al món s'esdevingui de manera efectiva en el termini més breu possible. O sigui que, d'alguna manera, a tots vosaltres ens encomanem. Moltes gràcies per la vostra atenció. Molt bé, doncs bé, a partir d'ara em van dir que es podia obrir un temps de col·loqui, sé que a les 5:55, és a dir, just abans de les 6 haurem d'acabar aquest acte i això, estic a la vostra disposició. No sé si tenim algun micròfon, sí. Hola, sí, se sent, gràcies. Hola, sóc Dolors Feliu, directora de Serveis Consultius del Gabinet Jurídic de la Generalitat. Volia felicitar a l'escola per organitzar aquest acte, el conseller per la presentació i molt especialment el Miquel Calçada per la seva exposició. I no sé, volia fer quatre observacions molt curtes.
una mica per entrar en debat també. El primer és agrair doncs, que realment jo crec que sí que s'han posat les bases de com s'ha d'afrontar aquesta nova projecció exterior de la Generalitat i de Catalunya com a estat, com a nou estat. Jo crec que efectivament aquí s'han posat molt bé una part que és la part de la gent que està a fora de Catalunya, que jo crec que aquí no s'ha parlat però implícitament sí s'ha dit doncs, de que l'apropament de Catalunya a tota aquesta gent fins ara es feia a través d'un instrument que eren els casals a l'exterior, que tots coneixem. Jo crec que aquesta eina ha estat una eina molt bona durant tot aquest temps, però clarament insuficient, com s'ha posat ara sobre la taula, tant per la protecció dels propis expatriats o gent que és a fora, no tenim per què, o sigui, de la pròpia gent que és a fora, perquè, com s'ha dit molt bé, aquesta protecció la fan d'una manera legal les ambaixades i, per tant, aquí hi veiem que és ineficient. Per tant, aquesta protecció, aquest apropament que sí que hi ha hagut de Catalunya a la seva gent exterior a través d'aquestes associacions que són associacions particulars i no públiques, però que han estat molt recolzades per la Generalitat durant tot aquest temps, sí que és veritat que s'ha de fer d'una altra manera, encara que existeixen, però s'ha de fer d'una altra manera, s'ha de fer una protecció d'Estat, evidentment. I l'altra és que efectivament necessitem d'aquesta organització que ara ja s'està formant, que està encara en forma embrionària, perquè a banda de la protecció d'aquesta gent necessitem una vinculació o una diplomàcia a nivell governamental, a nivell d'explicar els màxims nivells decisoris doncs, que és Catalunya i vinculants-hi i relacionants-hi com a tals, com a estat que volem ser. Per tant, jo crec que aquest doble nivell està clarament sobre la taula i que tant de bo doncs, arribi un moment en què es pugui juntar tot i fer doncs, aquestes ambaixades i consulats que seran el que donaran la protecció efectiva i total d'aquests dos nivells. No? Això per una banda. Després també parlar un moment també de que també m'agrada molt el tema de parlar de la bondat de la negociació, del talent negociador i democràtic del moviment nostre. I també dic que efectivament això es vincula, jo a la meva formació jurista, doncs també és en els textos jurídics que en aquest moment internacionalment tenim sobre la taula, que essencialment doncs, l'opinió consultiva del Tribunal Suprem del Canadà en el cas del Quebec de l'any 98, com sabem tots, en el tema també de Kosovo, de la sentència del Tribunal Internacional de Justícia del 2010, on també, encara que clarament no hi ha una declaració clara, diguéssim, com a tal, sobre negociació, sí que durant tota la sentència la legitimació de la posició és per la negociació. Durant tota l'opinió consultiva es referma la decisió en aquesta negociació que hi va haver durant tot el procés. Per tant, jo crec que clarament allà també. I en últim lloc, evidentment, però no menys en el tema d'Escòcia, on també la negociació ha estat un dels punts claus de reconeixement, al costat, com aquí s'ha dit també, del moviment democràtic, per suposat, ineludiblement. El tercer punt que volia també dir és el tema de la Unió Europea. També crec que jurídicament aquí també hi ha un punt i és que tampoc s'ha... Que algunes vegades es fa referència quan es diu no hi ha previst en cap moment un sistema pel qual un estat, un territori que ja ho és, pugui sortir de la Unió Europea perquè no és un estat, en canvi que sí que hi ha un procediment per sortir els estats de la Unió Europea, previst a l'article 50, com tots sabeu, que és aquell que diu que durant s'ha de dir que va sortir de la Unió Europea i aplicar, i durant dos anys, fins a un termini de dos anys, no sortiràs de la Unió. L'Estat no podrà sortir de la Unió Europea. Aquest termini, si ens anem a la voluntat, per què es va fer aquesta regla dels dos anys per poder sortir de la Unió Europea quan es demana sortir, evidentment és la protecció dels interessos de tots els membres de la Unió Europea en aquell territori. Crec que si en les normes d'interpretació del dret, el que se'n diu la interpretació autèntica de les normes, que és el motiu pel qual van ser establertes, per entendre'ns, aquí també hi ha, per tant, un mateix motiu, podríem dir, pel qual un estat o bé un territori no ha de poder abandonar la Unió Europea, sinó a través d'uns mecanismes molt de garantia pels quals tots els interessos, no només d'aquell territori, sinó de tota la Unió Europea respecte a aquell territori, puguin veure's afectats. Per tant, això és un altre argument a afegir en què de cap manera la Unió Europea podria consentir
una sortida automàtica, diguéssim, de Catalunya de la pròpia Unió. I ja, simplement per acabar ràpidament, dir que efectivament totes aquestes actuacions jurídiques de l'Estat que Ponent ha qualificat molt bé com a pólvora molla, jo també volia dir que és des d'un punt de vista jurídic, que és el que ens toca, doncs, jo qualificaria també com un autèntic frau de llei, perquè en realitat estan utilitzant uns mecanismes que no estan previstos pel que estan utilitzant i també de vegades ho diem així, mal dret. Per tant, jo crec que efectivament, com s'ha dit, la democràcia és el bon dret, el que efectivament queda fonamentat i el que efectivament podem fer servir per tirar endavant. Gràcies. Moltes gràcies. Fem una altra... Bona tarda. Bona tarda. Ha sigut una suculent exposició la que has fet. Em dic Eliseu Oriol, soc director dels serveis territorials de l'àmbit empresa i treball en aquest moment en transició, però no vinc a parlar en aquest moment d'això, sinó de la meva experiència com a responsable d'afers socials de les ambaixades d'Espanya i a les representacions permanents a la Unió Europea, OEA i a Nacions Unides durant molt temps. I per haver-me ocupat de la comunitat catalana com a comunitat espanyola en l'exterior, que m'ha brindat una certa experiència. En el punt de la Unió Europea estic absolutament d'acord amb les valoracions i amb els escenaris que has fet. Jo afegiria, en relació a l'últim Parlament de la meva companya, el fet que la inexistència de norma no vol dir que no sigui possible. És més, a la Unió Europea els passos s'han fet sempre no contra norma, sinó adaptant la norma a allò que interessa. Si hi ha alguna cosa que defineix la Unió Europea cada vegada menys social i cada vegada més en retorn als seus orígens de caràcter econòmic, és la voluntat de que tot allò que es faci sigui rendible, sigui rendible des del punt de vista econòmic. Malauradament, ja no tant des del punt de vista social. A partir d'aquí, quan va ser necessari fer una unificació amb un sol estat, que va ser després de l'enderrocament del mur i la unió de les dues Alemanyes, no hi havia procediment i no es van establir els mecanismes de modificació dels tractats com s'estan modificant perquè entressin en el seu moment els partits de l'Europa, els països de l'Europa central i oriental, i com s'està fent ara amb la pretensió històrica de Turquia. Per tant, quan arribi el moment, si Catalunya interessa, Catalunya entrarà a la Unió Europea per una via que sigui la porta que calgui. I si no interessa, tindrem les mil i una traves que haurem de superar en virtut de la força que tinguem en aquell moment. Deixant a part aquest capítol multilateral, sí, vull exposar una cosa que vaig ensejar dintre de l'ambaixada d'Espanya a Washington en època de la presidència espanyola i que crec que enllaça molt bé amb algunes de les coses que ens poden interessar com a país, que és utilitzar la xarxa de casals, uns casals catalans que no són unes associacions a l'ús, perquè hi ha un caràcter diferencial notable entre les comunitats catalanes i les que no són catalanes a l'exterior, i tu ho saps molt bé, perquè a més t'hi sentit i t'hi seguit, i per tant necessàriament això ho has d'haver captat, perquè si existeix ho has captat. I que ja no són aquella xarxa d'antics catalans que van tenir que fugir o que van tenir que assentar-se als països d'acollida, sinó que són uns professionals que han adaptat aquelles necessitats de cada moment a les necessitats que els hi toca que els hi toca viure. I per tant, els catalans que viuen a l'exterior acullen els nous catalans com els catalans del moment acollien els emigrants catalans que fugien de situacions econòmiques o esperpèntiques. Això s'ha reproduït, s'ha modernitzat, ja no podem parlar de migrants, sinó de professionals a l'exterior. A partir d'aquest moment, crec que amb les nostres dificultats d'establir vincles orgànics a l'exterior, la utilització d'aquestes associacions i d'aquests catalans són els principals ambaixadors com a societat civil i tenen molt i molt a aprofitar-se. Abans has esmentat l'article 11 de la Constitució i has esmentat també que tot espanyol i per tant tot català és un ciutadà europeu. En el seu moment vaig implementar un programa que es deia
ciutadà espanyol, ciutadà europeu. Ciutadà europeu. Podem dir ciutadà català, ciutadà europeu. No existeix, amb la meva experiència, no existeix una consciència de ciutadania europea en aquells nacionals dels països de la Unió Europea que viuen a l'exterior, i ho són. Treballar, i ho poso damunt de la taula, treballar a l'aspecte de que un ciutadà al exterior és un ciutadà europeu i relacionar-se com a tal amb els altres ciutadans europeus en el país on viuen i utilitzar la força dels casals per convidar, per eixamplar les seves activitats a altres comunitats nacionals d'Europa, jo crec que pot reforçar les accions de govern des de la societat civil. I si interessa, puc explicar en detall que en el seu moment vaig organitzar. Gràcies. Molt bé, moltes gràcies. No sé si hi ha alguna última aportació. Una última aportació, doncs, perquè... Bona tarda, jo només volia fer una pregunta que és la següent. En matèria econòmica, no serà les reticències dels bancs alemanys i per tant de la senyora Merkel qui pot posar més impediments a l'estat de Catalunya en comparació a la defensa aferristada de l'Espanya una gran i libre que fa el PP? Gràcies. Molt bé. Queden 7 minuts si volem complir amb el que ens havíem compromès. Primer, la Dolors Feliu, doncs, que ens ha parlat dels casals també, i també d'aquest tarannà democràtic i també d'aquesta Unió Europea que és bàsicament garantista pel que fa a les lleis. Em sembla que res a dir en aquest sentit i sobretot coincideixo plenament quan expressa doncs, que el que s'està fent en aquests moments és un frau de llei, perquè efectivament la legislació no està, diguéssim, implementada per aquests casos, sinó per solucionar unes altres qüestions. Però això em sembla que ja s'ha dit moltes vegades. Nosaltres ens trobem en aquesta situació perquè no hem sabut o no hem tingut la sort de trobar-nos, si em permeteu, agombolats amb una eina que es diu Estat i que ho hagués pogut fer d'una altra manera. No? Mireu, jo no... A veure, no sóc sospitós, ja sabeu que aquest moviment s'ha d'eixamplar encara molt més i està format per gent doncs, que acaba d'arribar fa un parell d'anys o un any i altres que ho som des de fa molt de temps. Jo, en aquest cas, ho sóc des de fa molt de temps. Però si jo em sentís espanyol, doncs, en fi, és evident que aquest camí que han pres l'Estat clarament no seria i realment volgués que hi hagués que se solucionés un problema que em sembla que em sembla importantíssim. Avui mateix el president espanyol en funcions doncs tornava a remarcar aquesta qüestió, és a dir, es d'alguna manera com ho diríem això, li sabia greu que les propostes o les ofertes del Partit Socialista doncs només sortís una línia al gran problema que segons ell és, i efectivament és, a Catalunya. No? Bé, doncs a mi francament em costa d'entendre que un estat que en el fons doncs, és democràtic com l'estat espanyol i que és homologable a qualsevol altre dels seus socis europeus i que té la diplomàcia que té i que la porta qui la porta i que té també doncs, els seus centres i les seves institucions de recerca sociològica i també política, doncs em costa, com deia, d'entendre que actuï d'aquesta manera. I em costa d'entendre que actuï d'aquesta manera perquè si alguns de vosaltres heu fet aquest exercici de buscar material acadèmic o informes que han produït aquestes institucions netament espanyoles, veureu com el Consell és absolutament en una altra direcció que la que pren el govern espanyol de torn. No?
I, per tant, si ens trobem en aquesta situació, no és per res més, senzillament perquè ens hi hem vist abocats. Alguns vam caure doncs, en la olla de la independència quan érem petits i, per tant, això no té cap mèrit. D'altres s'hi han anat acostant perquè els fets doncs, els han portat cap aquí. El que explicava el senyor Eliseu Oriol, totalment d'acord, però jo sí que faria aquí una petita observació. Jo sí que crec que la gent de casa, per dir-ho així, quan marxa fora de la Unió Europea, doncs a Estats Units, a Centroamèrica, a Sud-amèrica, a l'Àsia, sí que té molt clar que té aquesta condició de ciutadà europeu. Potser, evidentment, doncs, la gent majoritàriament estudiants o gent jove que ha hagut de marxar per necessitats estrictament econòmiques a altres països d'Europa, doncs possiblement la diferència és més clara, no? Però quan un surt del marc europeu, jo sí que m'ha semblat trobar-me doncs, amb les comunitats catalanes que m'he trobat que tenien molt clar la seva, el seu sentiment europeu. No? I des d'un punt de vista ja més acadèmic, em sembla que continua sent força vàlida i això doncs, el conseller, que ha estat durant 10 anys europarlamentari, suposo que ho podrà corroborar, la diferència entre territoris d'Europa pel que fa al seu nivell d'integració a la idea d'Europa, i en aquest cas Catalunya doncs, seria dels que ocuparien la franja més alta. És a dir, que els seus ciutadans se sentirien d'alguna manera més recolzats o més tendents a aquesta noció. Respecte a la qüestió econòmica, miri, francament, això que vostè em pregunta sobre els bancs alemanys, jo no tinc aquesta formació econòmica, però sí que em sembla que els bancs alemanys doncs, actuarien com actuen qualsevol altre banc. I en aquest sentit sí que m'agradaria recordar doncs, les lliçons apreses per un país estat, per un petit país com és ara Eslovènia, no? En el seu moment, Eslovènia, evidentment, provenia d'una exrepública, Iugoslàvia, que en la seva Constitució sí que tenia el dret reconegut de l'autodeterminació, per això va fer el referèndum, però l'Estat no volia negociar de cap de les maneres. I encara fins fa molts pocs anys continuen aquestes negociacions. Però hi ha una cosa que va quedar molt clara des del principi, és a dir, aquesta voluntat ferma dels eslovens de tirar endavant el seu propi estat es va concretar també en la proacció d'anar directament al Banc Mundial, al Fons Monetari Internacional i amb aquests dos fòrums, diguéssim, de relacions econòmiques com són el Club de París i el Club de Londres, i d'una manera proactiva demanar quina és la part del deute d'aquell estat d'on ells volien sortir que havien d'assumir. Perquè com que el diàleg era impossible, i per tant si el diàleg és impossible és gairebé absolutament impossible també saber si ens toca el 10, el 12, el 15, el 22, el 4,5, doncs van tenir aquesta pensada, dir, escolti, nosaltres volem tirar endavant, volem ser proactius i per això anem als fòrums internacionals. I en aquest sentit, el Banc Mundial va ser el que va determinar o el que va fer una primera estimació del percentatge de deute que li correspondria a Eslovènia en el cas d'allò. Bé, a partir d'aquí això va solucionar magníficament o d'una forma grandiosa a l'hora del repartiment d'actius i passius, i jo no tinc per què no pensar que els bancs alemanys en un moment determinat no crec que vegin Catalunya amb cap mena de por, i més des del moment en què tant el president de la Generalitat actual, Carles Puigdemont, com també doncs el conseller d'Economia han expressat aquesta voluntat de que el deute s'ha de pagar. Ara el que caldrà saber és el dia que això s'esdevingui, quina és la part que s'ha de pagar i, evidentment,
quina és la part també dels actius que ens toca, perquè aquesta és la que no s'acaba mai de dir, però hi ha tants percents de moltes institucions de l'Estat que també hauran de revertir a Catalunya, no?